Hola, bona tarda. Avui anem a fer una sessió de recull. Com ja sabeu, hem estat fent la relaxació autògena de Schulz part per part. Vam començar fent una globalitat, tota sencera, i jo vaig després considerar que per tenir les vivències ben fetes i ben enganxades al nostre interior, era important fer-les una per una. Vam fer la relaxació de base, vam fer la sensació i domini del pes, que té a veure afluixar la musculatura. Vam fer el domini del calor, de l'escalfor, que té a veure amb deixar anar i que les nostres venes pugui fluir millor la sang. Vam fer la regulació del ritme cardíac. Vam fer la contemplació de la respiració, el domini del plexe solar, l'escalfor a l'estómac i refredar el front. Això que hem estat fent és una autorelaxació. I ara que ja hem tingut totes les vivències de cada una de les parts que són importants en aquest tipus de relaxació, anem a fer-la tota seguida. Però abans us vull recordar que vosaltres podeu triar en algun moment quina necessiteu. Per exemple, si voleu fer una relaxació molt profunda, sentim l'escalfor. Si ara amb la calor no ens va bé sentir l'escalfor, doncs anem a fer el refredament del front. Cada una, nosaltres triem la que necessitem en cada moment. Vosaltres les teniu en el meu blog, també podeu anar a YouTube, que estan totes seguidetes, i podreu, doncs, escollir si la voleu tota junta, com la farem ara, o per parts, com l'hem feta fins ara. La relaxació, el pes, l'escalfor, el cor, la respiració, el plexe solar i el refredament. Bé, com ja sabeu, col·loqueu-vos en la millor forma que vosaltres heu trobat, en la que vosaltres heu descobert que us sentiu bé, un espai en el que s'us pugui respectar i podeu estar en tranquil·litat. Això també recordeu que és important. I també recordeu la importància de tenir una llibreta, un bolígraf o un rotulador o un llapis al vostre costat per a quan acabeu prendre nota de les vostres sensacions físiques, emocionals, cognitives, de relació, què us ha passat pel cap durant tots aquests minuts. Bé, doncs anem a fer aquesta sessió de recull de l'entrenament autògen de Schulz i començarem fent la relaxació. Però avui la farem una mica diferent perquè aquella que fem que anem part per part ja la coneixeu molt bé i jo crec que podeu afluixar també amb la respiració i prenent consciència, però no tan detalladament. Bé, anem a fer una nova experiència i ja em direu vosaltres quina preferiu. I com que les teniu totes gravades, vosaltres decidiu, perquè això és el bo. Jo vaig fer un repertori, vosaltres el teniu i vosaltres el trieu. Cada vegada podeu triar quin és el que més us convé. Bé, doncs ens assentem còmodament o ens estirem, els peus ben col·locats o al terra o sobre el llit o sobre l'estora, els braços estirats o allà on estiguin còmodes i ens assentem en una forma tranquil·la i serena. El primer que farem, com sempre, serà observar si alguna peça de roba ens molesta, si tenim alguna molèstia. I després d'observar-ho, doncs modificarem si hi ha alguna cosa que ens molesta.
I anem a començar a observar la respiració. Observarem com la respiració entra pel nas i surt per la boca. I a poc anem observant aquesta respiració i sentim com anem ingressant, com anem entrant a dintre nostre. La respiració ens porta a entrar dintre, a deixar de tenir atenció posada al nostre voltant i entrem a dintre. Sempre que ens sentim molt fora, molt neguitosos, molt dispersos, la respiració ens ajuda a ingressar, a entrar a dintre nostre. Vale? Vale. Doncs observem la nostra cara, observem el coll, el clatell, les espatlles, els braços i les mans. Afluixem l'esquena, la zona del clatell, la dorsal, la lumbar, el sacre, el còccix. Afluixem el tòrax o prenem consciència del tòrax, de l'estómac. Prenem consciència de la panxa i del baix ventre. I sentim com amb la relaxació totes les parts del cos es van afluixant, es van relaxant. I jo em vaig quedant en calma, en tranquil·litat, en pau, amb quietud i amb serenitat. Prenem consciència de les cames, sentint com les cames també s'afluixen, també descansen. I observem com tot el nostre cos es va quedant en pau, amb quietud i amb serenitat. Pau, quietud, serenitat. Jo estic completament en calma. Em quedo relaxada i tranquil·la. Estic en pau, quietud, tranquil·litat. Sento com el meu cos, amb la respiració, es va lliurant suaument de totes les tensions i anem estant en calma, en pau, amb quietud, amb serenitat. I observem si queda algun punt en el que hi hagi alguna tensió que nosaltres estem sentint. I anem a portar, en el cas que sigui necessari, la respiració i l'atenció en aquell lloc. Atenció, no tensió de tensionar, sinó anem i portem l'atenció en aquest punt que nosaltres notem en algun lloc del cos. Per exemple, tenim un punt, doncs, a la zona lumbar. Ens portem l'atenció i ens el mirem i el deixem que vagi marxant. El anem deixant, respirant tranquil·lament. I aquest punt de tensió vam sentir com es desfà, com desapareix, a poc, amb tranquil·litat, tranquil·litat, en pau, en calma. Observem el punt i veiem com va desapareixent. Observem-lo i deixem-lo marxar. Observem i deixem que passi. Observem
i deixem que marxi. I ara portarem l'atenció a tot el nostre ser, a tota la nostra persona, i observarem com ens sentim en aquest moment. Hi ha hagut algun canvi? Hi ha hagut alguna situació, algun canvi en el nostre cos, en l'estat d'ànim, en el nostre cap, el pensament, en les emocions? Hi ha hagut algun canvi de quan hem començat? Portem 10 minuts. Notem algun canvi? Prenem consciència d'aquest canvi. I ara que ja hem pres consciència d'aquest canvi, anem a començar a portar l'atenció a sentir el pes del nostre cos. I portem l'atenció al braç dret i el deixem que estigui pesat. El deixem anar i el nostre braç dret pesa. El nostre braç dret pesa. Jo deixo anar tot el meu pes i estic molt pesat. El meu braç esquerre pesa. Sento el pes del braç esquerre. El meu braç esquerre i la meva mà esquerra pesen. Els dos braços i les dues mans pesen. Jo sento el pes dels dos braços, de les dues mans. La meva cama dreta pesa. I deixo anar el pes cap allà on estic, estirat, sentada, i deixo anar el pes. La meva cama esquerra pesa. La meva cama esquerra pesa. I jo deixo anar el pes de la meva cama. Tot el meu cos pesa. La meva esquena està repenjolada i deixo anar les tensions i pesa. Els braços i les mans pesen. Les cames i els peus pesen. I sento el pes de tot el meu cos, de cada una de les parts. I ara anem a portar l'atenció per activar l'escalfor, que farà que les nostres venes siguin més amples i la sang pugui fluir millor. El meu braç dret i la meva mà dreta senten calor. Les venes es dilaten. Estem treballant la circulació de la sang, el domini d'aquesta circulació. Nosaltres podem activar la nostra circulació activant l'escalfor de la mà dreta i del braç dret. El braç esquerre i la mà esquerra s'escalfen i sentim l'escalfor del braç esquerre, de la mà esquerra. I sentim com l'escalfor va des de la mà fins al braç. I una sensació d'escalfor al palmell va fent que l'escalfor ocupi tota la nostra mà, el braç, els dos braços i les dues mans estan calents. Els dos braços i les dues mans estan calents. Jo em sento totalment calmat, amb pes i amb escalfor. La meva cama dreta està calenta. Sento l'escalfor
a la cama dreta. La meva cama dreta i el meu peu dret estan calents. La cama esquerra està calenta. S'escalfa la cama esquerra i el peu esquerre. I sento les dues cames i els dos peus calents. I em sento totalment calmada, sentint el meu pes, sentint el meu cos amb escalfor. Sento com l'escalfor flueix pel cantó dret, com l'escalfor flueix pel cantó esquerre. I el meu cos està relaxat, pesat i calent. I ara portem la mà dreta a damunt del pit. Recordem per sobre de l'esternón, una mica cap a l'esquerra. I anem a intentar sentir el nostre cor. El meu cor batega en calma i de forma regular. El meu cor està fort. El meu cor està sa. El meu cor batega tot el dia i és un miracle tenir aquest cor que batega tot el dia. I estic molt agraïda per aquest cor que em dóna la vida i bombeja tota la sang. El meu cor batega amb calma, amb força, amb regularitat. El meu cor batega amb força, amb calma i amb regularitat. I porto l'atenció a la respiració. Tot el meu ésser respira. Sento una respiració calmada i tranquil·la. Tot el meu ésser respira. La meva respiració és tranquil·la, amb calma. Sento el meu cos relaxat, pesat, calent. El meu cor batega amb regularitat, amb força, harmoniosament. La meva respiració està calmada i tot el meu ésser respira. I a poc vaig sentint que la meva respiració m'ajuda a estar més relaxat i més tranquil. La meva respiració és equilibrada i tranquil·la. Em sento relaxat. El meu cos pesa. Sento l'escalfor que activa la meva circulació. Sento el meu cor que batega harmoniosament. Sento la meva respiració calmada i portem l'atenció a la part que hi ha entre les costelles i el melic, el plexe solar. Recordeu? El meu plexe solar està calent. Sento l'escalfor en el meu plexe solar. El meu plexe solar està calent, relaxat, tranquil. La calor està per tot el plexe solar i també pot anar cap a la part lumbar, on sentim l'escalfor.
La meva escalfor està al plexe solar. I ara porto l'atenció al meu front. El meu front està fresc. El meu front està fresquet, agradablement fresquet. La meva ment està clara, calmada. I vaig sentint com els pensaments també es calmen i es tranquil·litzen. I tot el meu cos està relaxat. Deixem anar el pes cap al terra. Sentim l'escalfor que activa la circulació de la sang. Sentim el meu cor que batega amb harmonia, amb força i amb tranquil·litat. Sentim que el nostre cor està fort, està sa. Sentim com respirem harmoniosament. Sentim com el plexe solar s'escalfa i l'escalfor va fins al darrere a la zona lumbar. I tenim com un gran cinturó de calor en aquesta zona. Sentim com la meva ment està clara, està tranquil·la, està calmada i el meu front està lleugerament fresquet. I ara anem a activar les qualitats positives de la nostra personalitat, la confiança en nosaltres mateixos, la seguretat i el poder triar en cada moment quina ajuda necessitem. Activar la pau, activar l'escalfor, el pes, què necessito jo en aquest moment. Activem també les coses positives del dia d'avui i l'agraïment per tot allò que estic aprenent i m'ajuda a viure de forma positiva les meves coses de cada dia. Anem a activar la il·lusió imaginant alguna cosa que ha de passar en el futur i que em fa il·lusió. Pot ser una cosa que ha de passar aquest cap de setmana, aquesta setmana, el mes que ve, alguna cosa que ens ajuda a estar il·lusionats i tranquils. I pensem en quines persones ho compartirem i deixem que ens omplim tot el nostre ésser d'il·lusió. Totes les nostres cèl·lules s'omplen d'il·lusió. I ara, a poc, començarem bellugant les mans, bellugant els peus, deixant que el nostre cos parli i ens digui quins moviments necessita fer. Respirant profundament i, per últim, obrint els ulls i mirant al nostre voltant i mirant si descobrim alguna cosa que no havíem vist fins ara. Bé, s'ha acabat aquesta primera part de la relaxació que hem estat fent durant totes aquestes setmanes del relaxament autogen de Schulz, una autorelaxació que ens pot ajudar en molts sentits. Espero que expliqueu com us ha anat aquesta relaxació i ens trobarem aviat començant una altra relaxació també molt interessant. Una abraçada per totes, bon cap de setmana.